Que porto no és una novetat, però és una reivindicació poètica i feminista pel dia d'avui, que és l'Antònia Vicens, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, aquest pare, què fem amb la mare morta? L'Antònia és mestra de totes i feminista en els fets, no? La seva vida és altament feminista. I a més ens regala avui, ens ha volgut regalar un inèdit, un poema seu que encara... Com us diu, us ho volgut regalar... A tots. Li he dit, vindré, vols que comparteixi un poema? I diu, sí, vull regalar a tothom que ens estigui escoltant aquest poema que us llegiré ara, que l'Abreu publicarà l'any vinent, l'editorial Abreu publicarà l'any 25, l'editorial Abreu també els ha semblat bé que el llegíssim, així que si us sembla, és breu. L'Antònia parla de poemes de guerra, perquè ella, amb aquest sentit dels feminismes, com a combatre totes les problemàtiques, és una dona absolutament implicada, i aquest poema diu que és el més amable d'aquests poemes de guerra, i diu així, diu: qui sap si aquesta remor que et torba és la veu d'algú que resa i no el vent esfollant les roses. Així que Antònia Vicens, avui, 8 de març, 2024. Moltes gràcies per compartir-lo amb els